ple extraordinari perquè volíem sobretot dos motius: adelantar al màxim possible un dels apartats, que era el tema de l'acceptació, i sobretot també perquè la setmana que ve tenim que fer un ple ordinari, però que el ple ordinari siga de tràmit. Entonces, el primer punt de l'ordre del dia és la proposta del calendari de festes, que s'inclouren els habituals, el dia de Sant Vicent i el dia de la Puigà. Són el dia 8 d'abril i el dia 2 de setembre. Estem tots d'acord? Sí. Suposo que sí. Gràcies. El següent punt de l'ordre és la ratificació d'un decret. Hem demanat una subvenció de voluntariat per a promoure el voluntariat mediambiental, una subvenció que dona la Conselleria, però per a tramitar-la és preceptiu, en aquest cas, que siga un acord de ple. Com l'acord de ple no podia arribar abans del termini de presentació, s'ha fet una resolució d'alcaldia i avui al ple el que portem és la ratificació. És la sol·licitud d'una subvenció acollida a un programa de la Generalitat Valenciana, sobretot per a voluntariat per a la prevenció d'incendis. Segons el que hem aconseguit, això cobrís activitats, dietes de les persones participants, inclús si pot arribar al lloguer d'un vehicle perquè puguin utilitzar-lo en el desplaçament. I jo sí que teníem un dubte. Exactament el voluntariat entenc que es va demanar a persones voluntàries per a que participen d'ahir, dins dels horaris marcats i de més. Val. És que veia que els horaris no són massa compatibles en certs treballs, per tant entenc que té que ser gent molt jove i que... Hem d'entendre que el voluntariat, en cas que n'hi ha voluntariat per part de gent major i tot, això va enfocat sobretot a participació de gent jove i que disposa de temps lliure i a més al final compatibilitzar en el treball pot fer voluntariat d'un rato al dia, però no una cosa que siga estar migdia o tot el dia per ahir. Això va enfocat en cas que tot el món podrà participar. No crec que n'hi hagi ninguna limitació. Imagina que s'obrirà una... Veurem el procediment, perquè tot això va marcat per les subvencions. Aquestes sempre venen marcades per uns criteris de selecció de personal, de condicions crítiques que hem de demanar i baremacions. Esperem que s'obre gent, antes que se quede desert. Imagina que també se comptaran en l'espai jove, que és on està la joventut. Sí, l'única limitació en l'espai jove és que n'hi ha espai jove menors i n'hi ha certes coses que en menors és més complicat. Si no n'hi ha, tindries que organitzar un acompanyament i potser és complicat. Arribat el moment, podem mirar-ho conjuntament i donar idees. És qüestió de determinar exactament quin és l'idoni i decidir, però dic que això estarà condicionat sobretot per la convocatòria. Us pareix bé a tots? Sí. Sí? Unanimitat? Sí. Gràcies. El segon punt, el punt 3, és una proposta de modificació de crèdits. La modificació de crèdit, com habitualment, nosaltres, quan aprovem el pressupost sempre és limitat en quant als recursos. Al llarg de l'any sempre solem utilitzar els remanents per a fer aquelles coses que, depenent de l'existència de crèdit o no, se poden fer o no. Si heu mirat la proposta, puja 167.810 en 54 i va reparació de portes, finestres, enllumenat, no sé. Si voleu preguntar alguna cosa, però el detall està en la memòria. Nosaltres sí que tenim pregunta. Sí. Se van destinar 52.000 euros per a lo que és el cementeri. Sí. Si no s'han fet, si no s'han construït nichos, que no en tenim en Benifairó, com és que ara demaneu la reparació portes i enllumenament del cementeri 9.000 i 11.000 si no en principi aquests diners encara estan ahí? Però a nivell pressupostari el funcionament econòmic de l'Ajuntament condiciona moltes vegades que n'hi ha partides que no se poden usar per una altra cosa que per al que estan destinades.
sobretot les que tenen nom i cognoms en el pressupost. Entonces, en aquest moment, l'enllumenat és per fer enllumenat i les reparacions de portes i finestres són per això, no pots utilitzar els diners que estan destinats a fer nínxols per una altra cosa que no siguin els nínxols. Però tu vas dir en el pleno que 52.000 euros era per tot. No, vaig dir que se faria en el mateix moment. Que anava a fer-se en el mateix moment. Per què? Però com està retrasant-se l'execució de nínxols, perquè no estem trobant empreses que estiguin en condicions de fer-ho, s'està fent l'altra faena, però s'havia dit que era en el mateix moment, no en els diners eixos. A veure, jo és que crec que igual no m'he descarregat alguna documentació perquè no veig el desglosse i l'explicació. O sigui, el desglosse el tinc, però no, això ho tinc. El que vull saber més o menys, perquè com ja fa temps que no fem el que són les reunions de juntes de portaveus, doncs m'hauria agradat preguntar exactament cada cosa per a què era. Lo del cementeri ja ho tenim clar, lo de les barreres de festes ens referim a les de ferro de tota la vida. Sí, n'hi ha alguns trams del poble on l'existència d'una barrera ratonera simplifica el moment d'apertura i tancament. Carrer Major, allí baix la biblioteca, al costat de lo de Borràs, aquesta barrera s'ha de canviar perquè ficar-la i llevar-la és un problema i se retrasa molt. No fa molt ja farem una modificació per alguna cosa d'això, Després de festes se va fer una modificació que incluïa els diners de lo que és el cementeri. Les barrenes també se van fer una modificació de crèdit. Allò era per pagar el lloguer de barrenes dins del pressupost de festes. No, és que, a veure, jo estic parlant un poc de memòria. Però en tot cas era l'any passat. Com? Era l'any passat, però estem parlant de cada pressupost és independent. No s'arrastra d'un any a l'altre, s'arrastren els remanents, però no s'arrastren les partides. Entonces, quan hem aprovat el pressupost de l'any 23 no estava previst això. Ho tinc clar. Les obres de condicionament de futbol, això exactament són treballs de ficar una xarxa que protegeixi els balons, pintar algo de graderies, és també dotar de crèdit una partida per anar fent coses, perquè si no, quan ve el moment de fer-les no tens crèdit. És una quantitat que és relativament important, però és per permetre fer actuacions conforme van sorgint, que n'hi ha que fer una reparació i no tens crèdit. Una reparació normalment sí que n'hi ha crèdit perquè n'hi ha molts de vinculació, però quan vas a fer una cosa nova, ficar un poste, fer alguna cosa, val la pena tindre crèdit, que en el seu moment no n'hi havia en l'aprovació inicial del pressupost i que ara estàs dotant-lo. Com haureu vist, en la liquidació de l'exercici n'hi ha 6.000 euros de remanent. Tots estem creant un remanent, unes partides que s'utilitzaran o no s'utilitzaran, però el que t'afavorissin és que en el moment que te facin falta tindre el crèdit. Vale, lo de la furgoneta, 36.000 euros. És una furgoneta elèctrica. Que se va comprar... Sí, per substituir la Renault Kangoo que tenim, que està en molt mal estat. Això és una furgoneta elèctrica que relativament, per ser elèctrica, no és cara, perquè avui en dia qualsevol furgoneta val més de 20.000 euros. Ahí falta descomptar la possible subvenció del Plan MOVE3, que crec que arribarà als 9.000 euros. O sigui que el cost per nosaltres, el que va nosaltres consignem, el que tenim que pagar-li a licitador en el moment que li adjudiquem. Però el normal és que ahir baixen 9.000 euros, que és la subvenció pels ajuntaments per comprar vehicles elèctrics en desguasse del vehicle anterior. Lo de senyalització, entenc que són plaques... Plaques i postes. Com sabeu, tenim moltes senyals en el poble que estan a la calçada. N'hi ha que fer una substitució integral de moltes. Entonces, això és la previsió per poder moure de la calçada a les voreres, perquè no se troben els cotxes en les plaques, la senyalització, gran part de la senyalització que tenim. I la piscina de 10.000 que se va condicionar... Això és un increment de crèdit perquè tots els anys comencem en un crèdit i solem tindre problemes en els costos de reparar alguna peça o el tema, inclús el consum de consumibles, clor i demés. És dotar-de antes de que ens faci falta per si acas. No vol dir que anem a...
Les obres sí que tenen una consignació concreta i un ús concret, però n'hi ha partides que el que generen és o augmenten el crèdit per no tindre's el problema de que en un moment te ve una factura i no la pugues pagar. Havent remanent és ixa raó. Per això dic, la reparació del mur de la piscina, quin és, aquest mur? L'ampliació que havíem fet fa uns anys, que entra per acá, on està l'almacén de ferro, allí se va fer en el seu moment una tanca de malla. Per les vegades que han entrat a robar i demés, aquesta malla està en terra i és reposar-la, fer-la d'obra. Perquè cada vegada intenta reparar-la, però al final són uns postes en una tela de malla metàl·lica i ja no se pot reparar. Val, doncs per la nostra part ja... Nosaltres tenim un dubte. No n'hi ha nichos perquè heu preguntat a empreses per a fer i vos han dit que no? O com està la cosa? N'hi ha un projecte de construcció de 72 nichos en els quals havíem fet una consignació pressupostària determinada, que era el que contàvem, i quan hem anat a recurrir a empreses locals o tenen molta feina o no els ve bé fer-los. Entonces estem ara gestionant en empreses de fora del poble, perquè sempre ho han fet en empreses del poble. Però a totes les empreses del poble no ho heu preguntat? A les que habitualment ens demanen feina treballem bé, però anem a veure, qualsevol empresa té la possibilitat, i jo si me dius una... No, vull dir que jo ja puc assegurar que... N'hi ha altres empreses que han treballat i que ja han tancat, i les que hem contactat ens han dit que no tenen feina, però que no n'hi ha ningun problema. No, perquè, clar, s'han preguntat sobre les altres empreses del poble i en el poble n'hi ha més de 3 empreses de construcció. Suggeriment, no es pot fer una publicació a la web demanant que s'estan buscant... El que para sobretot la pretensió de les empreses és que volem que siguin nichos moderns i prefabricats, per evitar els problemes que ens estan produint. I això, les empreses locals de xicoteta volumen, no, però en cau tenim pendent d'adjudicar, se proposa, i el que vull haver per el ple que ja està, no hi ha ningun problema. Per això mai hi ha hagut ningun problema. I dic, nosaltres treballem habitualment en quasi totes les empreses, n'hi ha alguna que no, perquè quan l'hem anat a buscar ens ha dit que no 3 vegades, però no n'hi ha ningun problema en publicar la proposta i el que estigui en condicions d'executar l'obra, que ho faig així que és de veres, que és una obra més complexa perquè no és de ratxoleta i bardo com se feien altres vegades, que ens estan donant problemes els nichos a llarg plaç i altres a curt plaç, perquè a llarg plaç quasi tots tenen algun tipus d'efecte i inclús a curt plaç n'hi ha que n'hi ha fuites i demés. Però si algú s'ajusta al projecte tècnic no n'hi hauria ningun problema i ho publicarem el que tingui interès que vingui a demanar el projecte. Alguna altra pregunta? El ciclopeatonal és de 50 Sí, el ciclopeatonal és... Vam quedar que era de diversos pobles, no? Sí, això és un projecte que incorpora la participació de 3 pobles, Quart, Quartell i Benifairó. Quan s'havia tramitat en el seu moment, n'hi ha pobles que no poden entrar, com és Faura, perquè té més de 3.000 habitants, i n'hi ha pobles més xicotets que no volen. Doncs en aquest moment n'hi ha una subvenció de 120.000 euros que s'incorpora al cost del projecte. El cost del projecte és un poc més de 200.000 euros. La major part del projecte és entre Benifairó i Quartell, n'hi ha una altra part important entre Quartell i Quart, i n'hi ha una xicoteta part dins de Quartell. Per això la subvenció ens ve al fondo, 120.000 euros, però nosaltres pagarem uns 43.000 euros, falta determinar algun cost de direcció d'obra, i Quart pagarà un altre també. Quartell no paga res perquè en el que li corresponia de subvenció se paga la part d'obra que incloïa en Quartell. Això està redactant els plecs i se licitarà en breu, però dic, aquesta és l'aportació nostra al tram de Benifairó a Quartell. Una cosa més? Per la nostra part no. Si voleu passem a votació de la proposta de modificació de crèdits. Vots a favor de la proposta? Unanimitat, molt bé, moltes gràcies. I l'últim punt de l'ordre del dia és el punt de l'acceptació de la nova delegació del pla edificant. El dia 24 d'abril vam rebre la proposta
de Conselleria de modificar la delegació per a la construcció de l'escola, passant dels 4,5 milions que teníem aprovats des de fa 2 anys als 6.280.000 euros, que és el que han demanat ara per poder escometre l'obra. Entonces ens va arribar el dia 24 d'abril, en aquest moment fa poc que acabava d'arribar José Carlos, entonces hem tardat un parell de setmanes en revisar l'expedient, preparar informes i demés, i avui portem a ple l'acceptació de la delegació, el fet de que aquests 6.300.000 euros assumim el que anem a construir l'escola en aquests diners. Assumir que construir l'escola en aquests diners significa que si n'hi ha un desfase en contra tenim que assumir-lo nosaltres, per això n'hi ha que valorar molt bé les coses, però l'acceptació se porta en aquest compromís en què té que fer-se l'escola tal com estava prevista. No suposa ninguna ampliació, sinó simplement una actualització de preus. Teniu alguna pregunta? Dic que simplement el que és això, sí que ho han comentat a vegades, que se vol incluir com a condicions bàsiques d'execució, especials d'execució, el tema del trasllat. No dependre de la Conselleria. Nosaltres no podem licitar el trasllat, però sí que incloure-ho com un servei addicional per a l'empresa adjudicatària. Per això és una opció que ens dona una eixida que fins ara no teníem. Teniu alguna...? Sí. Sí. Bueno, nosaltres el que volíem preguntar que les quantitats que va donar la Generalitat és per l'Ajuntament o encara la Generalitat no s'ha portat a l'Ajuntament? Generalitat ens ha fet una proposta que nosaltres acceptem i ells entonces la aproven i generen el crèdit. En aquest moment l'únic que falta és la nostra aprovació i a continuació comunicar a Conselleria que l'hem aprovat i ells el pas automàtic és el que és l'aprovació d'aquests recursos. En aquest moment està passat per intervenció, que és el procés més complicat sempre. Entonces, les quantitats que ens fiques així, 2019 o 2020, això... No, això, ten en compte que sempre, quan se fa un informe, sempre te refereixes a lo que n'hi havia aprovat. Si s'haguera anat en el seu moment, no s'haguera retrasat la redacció del projecte perquè el Col·legi d'Arquitectes no s'havia recorregut l'adjudicació, que havíem perdut un any en el Col·legi d'Arquitectes, després en la redacció del projecte, s'haguera seguit el calendari sempre i quan el trasllat de l'escola s'haguera fet, però sempre estava condicionat a això. Per això, en aquest moment, el calendari és diferent. Serà segurament el 23-24. Alguna pregunta més? No. Si voleu, passem a votació. Vots a favor de l'acceptació de la delegació? Molt bé, doncs moltes gràcies. Perdona, Tania, la urgència del pleno no s'ha votat. No és urgent, és extraordinari però no urgent. No passa res. El ple és extraordinari perquè s'ha convocat el dimecres, que és el terme legal, per tant és extraordinari i no fa falta aprovar l'urgència.